Gentuza, chavales, comença una nova era amb aquest canal de YouTube. Comença la era post-quarantena, la millor era de la història. Està ben enfocat, ¿no? Primer pentinat i afeita't, tio. No afeitaré, i lo sabes. Com comencem la nova era de YouTube? Fem una bona intro. Primer pentinat i afeita't, tio. Que no m'afeitaré. Que no té res a veure, que soc lleig igual. Bueno, com a mínim posa't això, berberecho. Anem a fer la intro, ¿no? Que està enfocat. ¿Está enfocat? Que sí. Vale. ¿Qué pasa, gentuza? Aquí estamos repartiendo vídeos. Buah, te juro que no soy modo de intros. Nada, tu saluda. Vale, necessitem algo cariñós. ¿Qué pasa, bomboncitos? Necessitem una intro carinyosa, que li agradi a la gent. En plan... ¿Qué pasa, gente guapa? Hombre, no. ¿Por qué els dic? Presa 54 del saludament. Va, Marc, tu pots. Gente! A veure, si canviem algo del fons, estaria bastant tenso, eh? No vull dir res. A veure, queda una mica lamentable que tinguis el llit just darrere. Per què? Però si així mentre faig el vídeo, me tiro. Ya está, tío. Ah, clar. Creo que lo tengo. La samarreta del Burdemont. Ya está. Lamentable. A ver, falta fer un cambio de plano super guapo aquí. Algo que estigui tenso. Jack, píntame como una de esas mujeres de París. Sí, com tirón. A veure, Marc, vols ser youtuber o no? Sí, bueno, suposo. Pues a veure, en lloc de fer el vídeo en català, fes-lo en castellà i així t'entenen més. T'entén més gent, vull dir. Sí. ¿En castellano? En castellà sí. Bueno, en verdad es com tornar als meus orígens, de youtuber. Sería raro parlar en castellano otro cop. Tu sabràs el que fas. Pero si me has dicho tú, mamarracho. Pues en castellano se ha dicho. Bueno, ara et falta saber de què faràs els vídeos, tio. Pues no sé, es que no m'agrada res ara. Bueno, no A sé. veure, Marc, vols ser youtuber o no? Bueno, sí. A veure, a tu què t'agrada? Que no res, no m'agrada res ara. Ja t'ho dic, ara mateix. Pues fes vídeos sobre no res. Pues no. A veure, podríem fer vídeos en plan com si fóssim youtubers professionals. Fer challenges, fer algun 24 hores menjant espaguetis. No sé. Bé, com tu veguis. O si no, fem vídeos d'algo interessant. Fem vídeos de la NBA. NBA? NBA. Tinc una idea. I si en lloc de fer-ho en castellà fem els vídeos en xinès o en anglès? Què? Però si amb prou tes feines saps parlar, home. Ja, és verdad. Està gravant en sèrio, no? Hem de fer coses perquè funcioni el vídeo, perquè la gent el vulgui mirar. Està xungo. A veure, he de fer vídeos en castellà perquè els vegi més gent. Però llavors el meu canal de YouTube és igual que el canal d'en Marc i això no mola. El canal d'en Marc potser s'hauria de canviar de nom. Això és una cosa... És un canvi molt dràstic. I no sé jo. Posa't un nom molon, no sé. Si és nova era, Marc nova era. Sí, en català. No sé. Deixeu als comentaris si voleu que em canviï de nom. Perquè segurament començaré a fer vídeos en castellà. Perquè si no, no guanyo visites, xicos. I això no pot ser. Això no pot ser. No, ara en sèrio. Xicos, xiques, volia fer un canvi al meu canal de YouTube perquè volia arribar als 1.000 subscriptors i per això ara estava parlant amb el meu company de fer vídeos en castellà. Però... no sé. Ho veig xungo això de canviar el nom del canal, però bueno, si vull arribar als 1.000 subscriptors, que és quan es pot començar a cobrar d'alguna manera, que m'encantaria a mi, doncs potser ho hauria de fer, i no ho sé. Però bueno, potser si començo a fer vídeos així amb més
I deixo de titular els vídeos amb tinc que algo, perquè està... I, bueno, no sé. Mentre no doneu suport, jo us estimaré igual. I ja està. No sé. Com puc fer que els vídeos us agradin més? Pues no ho sé. Però bueno. Ah, ja sí que ja ho sé. No conec a ningú que no li agradi La La Land. Perquè La La Land li agrada a tothom. Sink into our seats right as they dimmed out all the lights. A technicolor world made out of music and machine. It called me to be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. 'Cause maybe in that sleepy town you'll sit one day, the lights are down, you'll see my face and think of how he used to know me. Behind these hills I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. Lights that shine, they let you down. It's another day you'll get up off the ground. It's another day the morning rolls around and it's another day of sun. I hear 'em every day, the rhythms in the canyons that'll never fade away. The ballads in the barrooms left by those who came before. They say we gotta want it more, so I bang on every door.